comença Notícies Noves. Ja si a casa el dia ens deixa el Juí, el portaveu socialista a les Corts, Àngel Luna. Sí, el síndic s'ha sentat en la banqueta del Tribunal Superior Valencià per un presumpte delicte d'encobriment en exhibir a les Corts, com recordaran, un informe d'aball secret de sumari. La defensa insisteix en la inviolabilitat parlamentària i el Partit Popular, que exercís l'acusació, demana la seva inhabilitació. Luna ha plegat al tribunal acompanyat del seu grup parlamentari i també del secretari general del PSPB, Jorge Alarte, que ha declarat com a testimoni. Arranca el juí contra Àngel Luna al Tribunal Superior Valencià. Està imputat per encobriment per haver mostrat l'any passat a les Corts un informe del cas Gürtel sota secret sumarial. La defensa ha insistit en l'argument de la inviolabilitat parlamentària del síndic socialista i el Partit Popular, que exercís d'acusació, demana que se l'inhabilite. El matí als tribunals s'ha viscut així. Camí cap al Tribunal Superior, envoltat per un núvol de fotògrafs i acompanyat pel carrer del seu grup parlamentari. També pel secretari general del PSPB, Jorge Alarte, citat a declarar com a testimoni. Luna s'assenta al banc dels acusats per un presumpte delicte d'encobriment per haver mostrat a les Corts un informe sota secret sumarial. La defensa al·lega la inviolabilitat parlamentària i demana la nulitat. I Luna defèn la seva teoria que l'informe li va arribar de forma anònima i diu ara que no sabia que era secret. No podía saberlo porque ninguno de los periódicos lo publicaba. Insisteix que després d'ensenyar-lo el va perdre. ¿Lo ha buscado activamente? Sí. ¿Y no lo encuentra por ningún lado? Usted sí sabe, en su calidad de letrado, que extraer de un sumario secreto un documento y darle difusión constituye un hecho delictivo. Sí. El cap de seguretat de les Corts ha explicat que l'escorta de Luna va requerir informació de com es registra la correspondència amb un procediment que no li sembla correcte. ¿Considera usted, por tanto, anormal ese comportamiento en el escolta? Yo sí di cuentas porque no lo vi correcto. ¿Y esa pregunta la hizo usted de motu propio o porque alguien le comentó? Me la sugirió el señor Ángel Luna. Testimoni de la defensa, el secretari general del PSPB, que diu que ell no sabia res. A mí no me ha informado sobre este aspecto. ¿Usted se enteró entonces por la prensa de que lo enseñó en sede parlamentaria? Mire, llegan un montón de documentos, de escritos de todo tipo y evidentemente no me informan de todo lo que llega y de toda la documentación que se conoce. La Fiscalia demana l'absolució per al síndic socialista i el cap de llista per Alacant i l'acusació del PP demana per a Luna una multa i la inhabilitació de càrrec públic. Per al portaveu del Partit Popular a les Corts, Rafael Blasco, Àngel Luna no només ha d'afrontar esta imputació judicial, també hauria d'assumir responsabilitats polítiques. Ha ensenyat en seu parlamentari un document de la policia que estava baix secret del sumari. I això és atacar principis bàsics del plantejament democràtic que tot demòcrata té que tindre. I, des de luego, molt menys heu d'actuar així una persona que té la responsabilitat de representar a un grup parlamentari com és el grup parlamentari socialista. Servicis informatius de Televisió Valenciana. Com Déu mana.